El projecte que estem duent a terme és la comercialització online de les bicicletes Reviciclem. Les bicicletes són bicicletes de segona mà que han sigut recuperades i reutilitzades a través d'intentar reduir la generació de residus a través de l'economia circular, fomentant també el que és la inserció sociolaboral de persones en risc d'exclusió social. Aquestes bicicletes, el valor afegit que tenen és que el que intentem o l'objectiu és reutilitzar el màxim de material possible de la bicicleta, a part donar-li un disseny únic i original perquè cada bicicleta sigui única, ja que agafem la bicicleta que està abandonada, la recuperem, la reutilitzem amb un 70-80% del material i després pintem el quadre i hi posem la nostra marca, el nostre segell de Reviciclem. Llavors, a partir d'aquesta nova pàgina web, el que volem és arribar a més persones a través de la venda online. Fent una pàgina web que sigui atractiva, que generi més confiança i proximitat a través del consum responsable. Volem més bicicletes a la ciutat perquè ens puguem moure de forma respectuosa amb el medi ambient.